meu prototipo per a fer les rodes ha sigut la manera d'agarrar un roll de paper de vàter, tallar-lo per la meitat i dins ficar-li plastelina, com ara això, i passar un palo i ficar un palillo per aquí dins, aquí ficar-hi silicona i apegar-ho per a que les rodes puguen rodar. L'únic problema que he tingut ha sigut que al veure que li he ficat pes, li he ficat molt de pes i el problema és que el palo se queda pegat a la plastelina i no roda. I llavors hem provat un altre prototip que és d'esta manera. Ficar taps en plastelina, fer un forat i ficar el palo, que de moment sí que roda. El prototip de moment que està guanyant és este, que és ficar un bastó en una bola de Purexpan i apegar-ho aquí, que sí que roda. I ara provarem els prototipos. Molt bé, esteu d'acord? Grup, equip? Sí, este roda bé, a veure, feu una demostracioneta, a veure com va. És que ara s'està pegant. Vale, s'està pegant, doncs vale, d'aquí mos esperem un momentet. Molt bé.